La illa de la Diagonal és un altre projecte emblemàtic perquè se situa en una zona molt interessant i molt volguda i molt estimada de Barcelona, en general l'obertura de la Diagonal cap a Pedralbes, que es consolida sobretot en els anys 50 i 60 a partir de la implantació de la universitat en aquest eix. I per tant, existeixen una sèrie de projectes, però hi havia un solar buit que era el solar de l'antic Hospital de Sant Joan de Déu. Sant Joan de Déu s'havia traslladat fora, per tant quedava un buit urbà. Resoldre aquest buit urbà fent un bon enllaç amb la Diagonal, però també amb les Corts i l'altra banda de la Diagonal, era un tema molt difícil. Llavors jo crec que aquí la contribució dels arquitectes Manuel de Solà Morales i Rafael Moneo és una contribució fonamental dins d'aquesta idea de que la ciutat també pot ser construïda amb la intervenció privada. És un projecte totalment privat. Tant nosaltres acabem de parlar de la Villa Olímpica, on hi ha una gran iniciativa pública i el sector públic ha de garantir que això estigui fet. Però en aquest cas estem al revés, on hi ha una iniciativa privada on, amb la discussió i l'acord amb el sector públic, amb l'Ajuntament, arriba a la conclusió que el sector privat ha de pagar inclús les escoles, que són públiques, i el jardí que està darrere, per tant, i el pas sota la Diagonal. Tot això està fet pel privat seguint un projecte, que és un projecte on es posa en conjunció les idees urbanes generals amb les idees de l'interès que pot tenir un privat en fer aquell sector. Insisteixo que això és molt important, l'arquitectura contemporània ha arribat a resoldre aquest tema, aquest dilema que en principi era el privat i el públic, llavors el privat fa el que vol i el públic fa el que vol. No, la ciutat normalment hi ha el control públic que ha de garantir que la ciutat estigui bé i segueixi les garanties d'acord amb la llei, però a la vegada el privat ha d'invertir seguint aquestes regles que ha definit el sector públic.